Arriba al Museu de la Garrotxa la nova exposició L'Escola d'Olot, una fake news amb 150 anys d'història que permet veure quadres de Joaquim i Marià Vayreda, de Josep Berga i Boix, Iu Pasqual i Josep Pujol, entre altres artistes. De fet, es tracta d'una oportunitat excel·lent per veure a la ciutat peces d'artistes que pertanyen a col·leccions privades. L'exposició que arriba dels Espais Volars de la Fundació Vilacases, que és una coproducció amb la Fundació Vilacases, el que planteja és una revisió crítica al que s'ha donat a conèixer com a Escola d'Olot, entesa com a moviment pictòric, com a moviment artístic. Val? Aleshores, tant els germans Vayreda com en Joaquim i en Marian com en Josep Berga i Boix, els tres eren pintors paisatgistes. Cadascú des de la seva òptica, cadascú des dels seus plantejaments pictòrics. Un títol provocador, és a dir, o si més no, provocador en el sentit de que dius, quan ho llegeixes et preguntes a fer servir un concepte modern com és el de fake news, que fa tot just 10 anys ningú de nosaltres doncs, parlava de fake news, entesa com una notícia falsa, referida a l'Escola d'Olot, doncs té aquest element de provocació de dir apropa't a veure aquesta exposició, llegeix els textos, llegeix el catàleg, contempla les obres i treu les teves conclusions. En definitiva, és una mica el que ens proposa aquesta exposició. L'exposició intenta explicar que l'anomenada Escola d'Olot, que podria haver acabat a finals del segle XIX, des d'aleshores l'art olotí no ha deixat de ser ben present en el panorama artístic i cultural català. A més, s'han organitzat activitats complementàries a l'exposició, com debats, conferències o visites guiades. La mostra es pot visitar fins a l'1 de maig a la Sala Oberta i a la Sala Oberta 2.